He de cridar? No fa falta, no? Pots somriure una mica? Em posa nerviosa, això. El novell. Era el salpuny? Mira, no miris així, eh? Mira l'objectiu. L'objectiu? Sí. No, que miro. Va, doncs ja. Molt bé. Aquest any es recupera el millor dels recitals. Llarga fou la nostra espera per reviure els Jocs Florals. El concurs és bo que es faci, segons diu l'Ajuntament, a Sarrià i a Sant Gervasi, tots plegats conjuntament. És molt bona iniciativa, pel present i per demà, si resulta positiva, a qui pot molt bé arrelar. No només aquesta cita, pels bons poetes és. Els qui escolten i reciten, també poden tenir accés. Qui no ha fet mai un poema, malgrat sigui el seu anhel? No suposa cap problema fer-ne un per trencar el gel. Si a la vida res s'intenta, un mai sap del que és capaç. Per tant, cal tenir l'empenta de fer un dia el primer pas. El novell que hi participa pot saber les instruccions que el districte facilita en perfectes condicions. Quan és una meravella, doncs a tots molt goig ens fa, però no hi ha cosa més bella que en els jocs participar.